l'Assemblea Nacional Catalana i Òmnium Cultural han tornat a exposar les seves reivindicacions en motiu de la Diada Nacional de Catalunya, aquesta vegada amb concentracions en format més reduït com la que va tenir lloc a Ripoll amb el suport de l'Ajuntament. La pluja no va ser un obstacle per celebrar l'acte reivindicatiu a la carretera de Barcelona a partir de les 17:14. Se'ns ha posat a ploure just abans de l'acte i ens ha plogut fins i tot una mica durant l'acte. Però tot això, han vingut potser 200 de persones i estem molt i molt i molt contents que s'hagi pogut fer i que hagin sigut valents i haguem mantingut la reivindicació de la manifestació. El Ripollès no es podia quedar sense sortir al carrer avui amb tota la prudència del món, però fent-ho. Per això, juntament amb l'Assemblea que ho ha liderat i amb l'Ajuntament de Ripoll, que ha estat en tot moment al nostre costat també, i Òmnium, doncs hem pogut fer aquest acte. Representants de les dues entitats i de l'Associació de Municipis per a la Independència van llegir manifestos. Òmnium Cultural va denunciar una vegada més que la repressió no s'atura malgrat la pandèmia. Amb citacions al jutjat, amb causes, amb els presos polítics, entre ells el nostre president, que continuen a les presons i més tancats que mai. I en això posem l'accent nosaltres que malgrat la situació que estem vivint, la repressió no s'atura. En la Diada d'enguany tampoc han faltat els actes institucionals malgrat la situació actual. A la capital de comarca, parlaments de l'alcaldessa de Ribes de Freser i l'alcalde Ripollès i la tradicional ofrena floral a la tomba del comte Guifré al monestir. Quan portem 3 anys seguits de diades de Catalunya, doncs fora de la normalitat, com dèiem, dels drets de les persones, i per tant hem de fer aquest record permanent en aquesta situació que no és normal per al nostre país. També ofrena la capital de la Vall de Ribes, en aquest cas el monument dedicat a Joan Triadú.